Molt bon dia. M'acompanya la consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, que informarà de 2 acords de govern a instàncies del seu departament. Començo amb alguns altres acords abans de passar-li la paraula. En primer lloc, el govern garantirà la no utilització del fracking en l'aprofitament d'hidrocarburs a Catalunya. És la resposta a la decisió del Tribunal Constitucional de declarar nul·la, com saben, la norma catalana, la llei aprovada pel Parlament de Catalunya que prohibia aquesta tècnica de prospecció i explotació d'hidrocarburs al territori català. El govern ha acordat avui garantir que no es farà servir aquesta tècnica i d'aquesta manera referma el seu compromís amb el compliment del mandat del Parlament de Catalunya, que l'1 d'octubre de 2014 va aprovar les conclusions de l'informe de la Comissió d'Estudi pels Permisos de Prospecció i Explotació d'Hidrocarburs no convencionals per mitjà de la fracturació hidràulica. El govern s'alinea així també amb les conclusions d'un altre informe, en aquest cas elaborat pel grup de treball sobre investigació i extracció d'hidrocarburs, un equip interdepartamental que va concloure que es considera poc recomanable que s'impulsin iniciatives per a l'explotació d'hidrocarburs, atès que l'escassetat del recurs que es pot obtenir no justifica en cap cas el seu gran impacte ambiental ni els elevats costos que pot suposar la seva mitigació. D'altra banda, el baix rendiment per als interessos energètics del país tampoc no justifica els costos socials locals que poden produir-se. El govern ha ratificat l'acord sobre el canvi climàtic que 195 països van aprovar per unanimitat durant la 21a Conferència de les Parts, COP21, una cimera que es va celebrar el passat mes de desembre a París. L'objectiu d'aquest acord és reforçar el paper de Catalunya com a territori actiu en les polítiques de lluita contra el canvi climàtic i consolidar la seva posició de lideratge a nivell internacional. Aquest nou acord entrarà en vigor l'any 2020. Perquè sigui efectiu cal que un mínim de 55 estats, que representin com a mínim el 55% de les emissions globals de gasos amb efecte hivernacle, s'hi sumin. Amb aquesta ratificació d'avui, el Govern de la Generalitat vol fer palès el seu compromís amb la lluita contra el canvi climàtic, revisar els objectius tant en l'àmbit de la mitigació dels efectes del canvi climàtic com de l'adaptació, i recordar també, finalment, que Catalunya porta més de 15 anys assistint de manera regular a aquestes cimeres internacionals i treballant amb altres governs d'altres estats del món per un model energètic no sustentat en recursos fòssils. El govern adequa la composició del Consell d'Administració del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, CETITI, a la nova estructura dels departaments. En aquest cas, Consell d'Administració presidit per la persona titular del Departament de la Presidència, amb 3 vicepresidències i 17 vocalies, per tal d'adequar la composició, com deia, als canvis que s'han produït i s'han realitzat en l'estructura i denominació dels diferents departaments de la Generalitat. Com saben, el CETIT és una empresa pública que té com a finalitat integrar tots els serveis informàtics i de telecomunicacions de l'administració en una única estructura i que té com a encàrrec el desenvolupament i el creixement de la societat del coneixement en el nostre país. El govern acorda personar-se en el recurs d'inconstitucionalitat de l'Estat contra la llei de creació del municipi de Medinyà. La Generalitat, per tant, presentarà al·legacions en defensa de la norma recorreguda pel govern central davant el Tribunal Constitucional. El govern considera que la creació del municipi és una restitució, ja que Medinyà va tenir existència autònoma fins l'any 1972. La posició del govern es sustenta també en el fet que el propi Ministeri de Justícia ha reconegut de forma expressa la creació del nou municipi en una ordre de data 16 de febrer, pel qual es disposa l'entrada en funcionament del jutjat de pau de Medinyà. Passo la paraula ara a la consellera d'Ensenyament perquè els pugui informar de 2 altres acords de govern. Endavant, consellera. Gràcies, consellera. De fet, hem portat 2 propostes a govern que s'han aprovat. La primera és una aprovació que ja és
habitual en els diferents governs, que són aprovacions de currículums de cicles formatius, en aquest cas del cicle de grau mitjà i de grau superior en arts plàstiques i disseny de la família professional artística de comunicació gràfica i audiovisual. En aquest cas concret són 10 currículums d'aquests cicles formatius, 2 de grau mitjà i la resta de grau superior. Aquest és el primer punt que hem portat avui al Consell Tècnic, aprovant altres 10 currículums de formació professional. I el segon tema, i més important, i crec que els hi hem passat el PowerPoint, les diapositives amb les que ens podem explicar, és aquest acord que hem fet d'aprovació de les directrius per als plans d'acreditació i qualificació professionals. Aquest, de fet, és el primer desplegament que es fa de la llei de formació professional, de la llei de formació i qualificacions professionals, més coneguda com la llei d'FP, i dona resposta a aquesta normativa i també a l'acord de govern que aprovava el seu calendari. Per tant, donem compliment a la primera previsió de la llei de formació i qualificació professional. Com bé saben, la llei de formació professional el que integrava són els 2 sistemes, el de la formació professional inicial i el de la formació per l'ocupació, que de fet aquest ja feia temps que havia integrat la formació ocupacional i la contínua, abans eren més coneguts en aquest àmbit. Per tant, integra la formació professional inicial, que depèn del Departament d'Ensenyament, i la formació per l'ocupació, que depèn del servei del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya. I crea un únic sistema, sobretot, amb l'objectiu de coordinar i de donar complementarietat en aquests 2 subsistemes, perquè som molt conscients que és la millor resposta per donar o per atendre les necessitats de formació de la societat i també per la millora de la competitivitat. Com poden veure, aquesta llei d'FP té un aspecte bàsic, que és la creació de la nova agència pública de formació i qualificació. A partir d'aquí també hi ha una comissió rectora que el que farà és emetre les directrius estratègiques i l'avaluació del sistema, i un consell de formació que serà consultiu. I el primer pas, com poden comprovar, com poden veure, és justament l'aprovació d'aquestes directrius pel pla d'acreditació. Acreditació de les competències adquirides en el dia a dia d'un treballador. El procediment que hem fet servir ha sigut un procediment participatiu i cooperatiu, en primer lloc entre el Departament d'Ensenyament i el Departament de Treball. Aquí poden veure tot un seguit de les diferents fases que s'han fet en aquest procés participatiu, on hi han participat també els membres del Consell Català de la Formació Professional. Les directrius que avui s'han aprovat corresponen a aquest treball conjunt, a aquest treball generós i aquest treball coordinat entre diferents professionals del Departament d'Ensenyament i del Departament de Treball, que és una coordinació que de fet és imprescindible per construir aquest nou model de formació professional i de qualificacions per donar respostes tant a les necessitats formatives com a les necessitats professionals. Com poden veure, els membres del Consell Català de Formació Professional que han participat són molt amplis, és la representació de tot el sector, han participat els sindicats, les patronals, els consells de cambres, així com les entitats municipalistes. I fruit d'aquest treball conjunt de tots aquests equips, aprovem avui aquestes directrius. De fet, quines són les finalitats dels plans d'acreditació? És a dir, hem aprovat les directrius, però potser cal incidir primer en què és un pla d'acreditació. Els processos de qualificació o d'acreditació el que permeten a les persones és reconèixer aquelles competències que al llarg de la seva vida professional han anat adquirint mitjançant la feina o en processos d'aprenentatge no formal. I aquests procediments el que comporten és que aquestes persones poden obtenir o bé una certificació d'aquestes competències o bé un títol de formació professional o una certificació de professionalitat. Per tant, aquests plans determinaran aquest accés en aquests processos d'acreditació i qualificació, reconèixer, com dèiem, aquestes competències i certificar també qualificacions. Recordem que les certificacions només certifiquen competències. L'acreditació el que fa és acreditar si tu pots arribar o tens un títol, un certificat de professionalitat o un de formació professional, però també un element important, perquè no ens quedem només en acreditar allò que les persones saben fer, sinó també en oferir un itinerari formatiu futur, en dissenyar quins poden ser aquests itineraris formatius que portaran a incrementar la formació d'aquestes persones. Com s'estructuren aquestes directrius? Com s'estructuren o com s'hauran d'estructurar aquests plans d'acreditació? Hem de dir que la novetat important és que aquests plans d'acreditació ara passaran a ser
una eina regular i estable del govern. Fins ara això depenia de determinades convocatòries. A partir d'ara el que assumim és que això ha de formar part del dia a dia dels nostres departaments i per tant això hi ha un pla plurianual que el que li dona és una estabilitat i una regulació en tots aquests processos d'administració. Fins ara sí que existien processos però eren en funció de les diferents convocatòries que hi havia. Ara ja es converteix en una acció regular i estable de l'administració. Què contindran aquests que han dit les directrius que han de contenir aquests plans d'acreditació? En primer lloc, una diagnosi. Hem de saber detectar quines són les necessitats del mercat laboral i hem de prioritzar els col·lectius, quins col·lectius són prioritaris a l'hora d'acreditar competències per poder millorar les seves competències professionals i de fet aquest és un mecanisme integrat per reconèixer aquest aprenentatge laboral i els aprenentatges no formals, que és una estratègia de país sobretot per la prevenció de l'exclusió social i la desocupació perquè justament incideix en els col·lectius amb un nivell més baix de qualificació. Per tant, són importants aquests plans d'acreditació perquè donen oportunitat a aquestes persones que no han assolit en el seu moment una titulació però que tenen una experiència laboral de fa anys, acreditar-la i poder incrementar o poder acabar en aquells mòduls que els hi falten per acabar amb un títol. Per tant, aquesta diagnosi que determina col·lectius i necessitats. Els plans d'acreditació també hauran de contenir els objectius, quins són els objectius específics, les actuacions i els indicadors. Hauran d'identificar també les persones destinatàries, identificar tots aquells col·lectius amb mancances de qualificació, però també els sectors que requereixen de noves titulacions i també aquí incidirem en les bonificacions per determinats col·lectius, com poden ser els aturats. A partir d'aquí, els plans també contindran els recursos humans i materials necessaris per dur a terme totes les actuacions que hi ha previstes en aquell pla. El calendari, temporalitzarem totes les actuacions i el full de ruta i seran calendaris plurianuals. El finançament que portaran implícits cadascun dels plans i dos elements importants també de seguiment i d'avaluació de si s'han assolit els objectius, els indicadors i més endavant aquest informe d'avaluació pel sistema. És important, els deia, formular prioritats, la calendarització, plantejar el pla operatiu d'oferta pública. Això no exclou que determinats sectors ens puguin demanar que fem una acreditació en sectors que els interessi i també ho preveurà i determinar els col·lectius prioritaris. Què és important, doncs? L'impacte que creiem que aquests plans tindran. Millors competències, millors llocs de treball i millors carreres professionals, justament seguint els diferents informes de la OCDE que ens parlen justament d'això, de millorar les competències, de millorar els llocs de treball i millorar les carreres professionals. Què fan aquests plans d'acreditació? Primer, detectar les necessitats i establir prioritats i això servirà molt per adaptar-nos als requeriments socials i de competitivitat. Per tant, volem fer un territori, un país més competitiu, acreditar les competències de cadascun dels nostres treballadors, per tant, reconèixer tota aquella experiència i aprenentatge que ells tenen i, sobretot, i aquest és l'element també més important, de dissenyar itineraris formatius i laborals per tenir professionals més qualificats. De fet, aquesta és una peça important per estimular la formació al llarg de la vida. Som molt conscients que avui en dia la formació no s'acaba quan has acabat un títol de grau superior o quan has acabat l'universitat, sinó que l'aprenentatge al llarg de la vida i l'actualització dels coneixements és molt important. Per tant, som conscients que aquests plans d'acreditació el que poden suposar és un motor de formació pel nostre país i tindrà, evidentment, efectes directes sobre la qualificació i sobre també la competitivitat empresarials. I fins aquí l'acord de govern. Moltes gràcies, consellera. Doncs passarem, si els sembla, a les preguntes. Endavant. Sí, jo li voldria demanar, portaveu, si aquesta decisió de garantir la no utilització del fracking, que en certa manera entenc que és una desobediència de la sentència d'ahir del Constitucional, per quins mitjans es garanteix que es pugui evitar que hi hagi empreses que es dediquin a aquest tipus d'extracció de gas. D'altra banda, si han pres alguna mesura sobre l'altra sentència d'ahir que anul·lava la suspensió d'instal·lar equipaments comercials fora de trames urbanes, equipaments de més de 800 metres quadrats. Bé, pel que fa a la garantia de la no utilització del fracking, que ha estat una qüestió que hem acordat avui al Consell Executiu, efectivament,
es pot fer mitjançant aquells condicionaments administratius i ambientals que depenen de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, hi ha tot un seguit d'activitats que estan sotmeses al règim d'autorització ambiental i a la declaració d'impacte ambiental i que es van incloure dins la llei que no han estat objecte de recurs per part del govern central. Concretament, es tracta d'una salvaguarda en la utilització d'aquesta tecnologia que estableix explícitament no utilitzar aquesta tècnica, no utilitzar el fracking, quan puguin haver efectes negatius, quan puguin existir efectes negatius sobre les característiques ambientals, geològiques, paisatgístiques o socioeconòmiques de la zona o amb altres qüestions relatives a matèries que són competència de la Generalitat de Catalunya. Per tant, el govern continua tenint aquelles eines, insisteixo, des d'un punt de vista administratiu i ambiental per tal d'impedir l'ús d'aquesta tècnica. Pel que fa a l'altra de les normes que vam conèixer també ahir, la seva suspensió per part del Tribunal Constitucional, en realitat en aquest cas en relació als equipaments comercials, està també el Departament d'Empresa i Coneixement estudiant mitjançant quin instrument jurídic es pot salvar aquesta circumstància i, per tant, en els propers dies i dins dels terminis que són els adequats, podrem donar també una resposta en aquesta sentència del Tribunal Constitucional. Portaveu, des d'aquí darrere li volia demanar també, sembla ser, no sé si vostè ens ho podrà explicar, que s'ha tombat l'acord entre l'Aragó i Catalunya pel que fa a l'art de Sixena, no sé si ens pot dir què hi ha sobre això. No es tracta de cap acord que hagi estat tombat. Moltes vegades en l'ordre del dia del govern hi ha uns determinats punts que són dinàmics i que es van discutint o que es van a vegades nodrint o millorant fins i tot en els minuts previs a que s'iniciï la reunió del Consell Executiu. En relació a Sixena, com vostès coneixen, hi ha hagut una bona sintonia entre tots dos governs. Recordaran la reunió que es va produir entre tots dos presidents, el president del govern d'Aragó amb el president Puigdemont. També hi ha hagut nombrosos contactes entre els dos per part de les conselleries respectives de Cultura, conseller Vila i la consellera del govern aragonès, i s'està treballant a partir de cercant el màxim consens possible, tant a nivell polític com territorial. Crec que és bo també dimensionar de què estem parlant. Hi ha un procediment judicial obert, com vostès saben, que segueix el seu curs, com no pot ser d'una altra manera, i el que a nivell de tots dos departaments de Cultura s'estava treballant és en poder acordar un conveni que permetés concretament la cessió amb comodat, el trasllat a la comunitat d'Aragó d'unes determinades peces menors que provenen del Museu Nacional d'Art de Catalunya. El fet que avui aquest acord no s'hagi aprovat no predisposa a res, s'hi continua treballant, és un procés que ve de lluny, que comporta una judicialització, com saben, on hi ha sentències, possiblement n'hi hauran més, i per tant anirem abordant amb tota normalitat, tant a nivell de govern com evidentment amb el conjunt del govern aragonès, aquesta qüestió. Sí, portaveu, un parell de qüestions. M'agradaria saber primer si s'ha pogut estudiar o si s'ha comentat en la reunió d'avui dimarts la situació política que es viu a Espanya, aquest compte enrere, aquestes últimes hores i aquest últim intent que hem conegut aquest matí per part de la formació de Compromís, que ha proposat un llistat amb 30 propostes per intentar desencallar a última hora de la legislatura. No sé si han tingut temps de mirar-se-les i en tot cas si n'han tingut, què en pensen, si els dos partits que tenen presència al Congrés i que donen suport a aquest govern creu que podrien arribar a entrar a negociar aquest document o no. I per altra banda també, m'imagino que avui s'ha parlat de la reunió que tindran dimarts els dos vicepresidents dels governs, de les 44 propostes que el president Puigdemont va dir que hi havia marge i regut per poder negociar amb el govern espanyol, quines considera el govern que de cara a aquest dijous ja són prioritàries? Gràcies. Bé, hem conegut el que era aquesta oferta i aquest document de Compromís just quan finalitzava la reunió del Consell Executiu, no l'hem comentat,
no donem cap mena de marge, diguem-ne, de confiança que això prosperi. Després hem conegut les opinions, les declaracions d'altres representants polítics. Per tant, interpretem que són, diguem-ne, els darrers moviments, el temps s'esgota i entenem que no hi ha cap formació política a nivell de l'Estat, d'aquelles que estan cridades a poder garantir aquesta governabilitat, que vulgui assumir el que és de totes un fracàs estrepitós de la política espanyola, que es mostra, i a mesura que passin les hores es pot mostrar de manera definitiva, incapaç de dibuixar, de definir un projecte polític, ja no per Catalunya, sinó per Espanya. Per tant, no hem pogut valorar-ho, però en tot cas crec que la valoració és aquesta, uns certs focs artificials que indiquen que el temps realment s'esgota. M'ha fet una segona pregunta, disculpi. Sobre la reunió entre els vicepresidents d'aquest dijous. Sí. Bé, aquesta és una reunió que, com saben, prové, és una reunió que s'acorda, que sorgeix de la trobada de la setmana passada entre el president Puigdemont i el president espanyol en funcions, com un acord per poder treballar en qüestions concretes del dia a dia. No cal dir que per part nostra hi ha hagut, en les hores posteriors a aquella trobada, un creixent escepticisme que es va incrementar de manera important divendres, quan vam conèixer que el govern del Partit Popular portava al Tribunal Constitucional 3 lleis aprovades pel Parlament de Catalunya, però això no treu que en aquesta reunió hi anem, hi vagi el vicepresident Junqueras amb la voluntat d'avançar, insisteixo, en qüestions que tenen a veure amb el dia a dia i davant de les quals el que manca i el que ha mancat al llarg de tots aquests anys és voluntat política per part del govern de l'Estat. No cal dir que estem parlant de decisions que tenen a veure amb la imposició del sostre de dèficit, amb les polítiques socials, amb la política d'acollida a les persones refugiades i un llarg, etc., fins a 44 punts concrets que són els que es treballaran en aquesta reunió i es valoraran, i a partir d'aquí en podrem extreure conclusions. I portaveu aquí a les cabines de ràdio encara un aclariment sobre el tema del fracking i dels equipaments comercials. Entenc que buscaran la manera de sortejar la sentència del Constitucional sense vulnerar-la, per tant no hi ha desobediència. I de l'altra m'agradaria que fes una valoració de la compareixença que hi va fer la fiscal general de l'Estat, Consuelo Madrigal, que diu que veu indicis o evidències contra Francesc Homs, quan va ser conseller de la presidència, per promoure sancions als mitjans que es van negar a fer publicitat institucional de la consulta del 9-N. Gràcies. Bé, novament, com explicava abans, en relació al fracking, en relació a les llicències per les grans superfícies o a qualsevol altra llei aprovada pel Govern o pel Parlament de Catalunya que ha estat impugnada i fins i tot suspesa per part del Govern de l'Estat, sempre hem buscat sortejar aquests obstacles per tal de continuar garantint quin era l'objectiu d'aquestes lleis. No cal dir-ho, especialment quan es tracta de lleis que tenen incidència sobre les persones i sobre el seu dia a dia. Per tant, estem aquí i d'aquí no ens hem mogut ni ens bellugarem. I no he pogut, sincerament, escoltar aquestes declaracions de la fiscal general de l'Estat en relació al senyor Francesc Homs, que va ser el meu predecessor al Departament de la Presidència i també portaveu, però no em mereixen cap credibilitat. Sí, han acabat? Sí, crec que sí. Doncs, consellera, jo, seguint amb el temari aquest de la política hispano-catalana o la política espanyola-catalana o la previsió aquesta que hi ha d'eleccions, sí que voldria que, a veure si el govern ens pot aclarir o ens pot dir si el fracàs aquest que vostè ha titllat de que hi hagi d'haver-hi noves eleccions és degut al problema de Catalunya i és degut que els partits tampoc s'han posat d'acord a que hi hagi d'haver-hi o no hagi d'haver-hi un referèndum per la qüestió catalana. Gràcies. Bé, una mica es contesta per si sola. Aquesta incapacitat jo crec que es deu a diferents, podríem trobar-hi diferents motius i raons, però una principal és efectivament la qüestió catalana
I per què ho valorem així? Doncs perquè efectivament en les discussions dels diferents grups parlamentaris, de les diferents formacions polítiques d'àmbit estatal, la qüestió catalana ha estat en el centre del debat, la possibilitat de que hi pugui haver un referèndum mitjançant el qual la ciutadania de Catalunya es pugui decidir i pugui posicionar-se sobre el seu futur polític ha estat objecte de diferents polèmiques entre formacions polítiques, ha estat definit com una línia vermella per alguns partits polítics, d'altres han manifestat que en cap cas volien un pacte o volien el suport d'aquelles formacions polítiques, entre cometes, que volien trencar la unitat espanyola. Per tant, és evident que continua sense haver un projecte ni una proposta sobre la taula en relació a Catalunya, però en canvi la qüestió catalana ha planejat en tot moment i ha estat present en totes les negociacions. I després hi ha una incapacitat, diguem-ne, en sentit general. Vam tenir també serioses dificultats a Catalunya per configurar un govern, per investir president, però finalment l'acord va ser possible i la cultura de pacte que existeix a Catalunya ho va fer possible. No ha estat així i em remeto als fets, o com a mínim fins en aquest moment precís, no ha estat aquest el cas de l'Estat. Si em permet, el govern de Catalunya seria partidari de que Convergència i Esquerra Republicana anessin junts davant d'unes possibles eleccions. Li dic al govern, si és partidari, ja sé que els partits tots diuen la seva, tenen moltes oportunitats per parlar, però en canvi el govern ho fan els dimarts. Si el govern seria partidari de que els dos partits anessin junts a les eleccions de finals del mes de juny. El govern com a tal no ha abordat aquesta qüestió concreta, però és partidari de la màxima unitat amb la defensa de les posicions que en aquest moment a Catalunya conformen un full de ruta i un compromís que és clar d'aquest govern. Però la concreció o la formulació d'aquesta unitat correspon única i exclusivament als partits polítics, no al govern. Què més? Jo tenia una pregunta per la consellera d'Ensenyament. Pel que fa a la moció que es va aprovar la setmana passada al Parlament sobre els concerts de les escoles que s'agreguen per sexe, saber què farà el govern, si mantindrà els convenis signats o si els anul·larà. El govern ja, just després d'aquella moció, d'aquella votació, ja va expressar que el que allà es proposava era il·legal, per tant no es podria fer, justament perquè va en contra de la nostra llei. Vostès saben que l'Estatut de Catalunya, però també la Constitució, recull que hi ha 3 drets que són universals i per tant vol dir que són gratuïts, que és el de la salut, el d'educació i prestacions socials, algunes de les prestacions socials, l'atur, per exemple, les pensions. I la llei d'educació de Catalunya justament el que estableix és que aquest dret universal a la gratuïtat en els ensenyaments obligatoris a Catalunya es garanteix a través del que és el Servei d'Educació de Catalunya, que són els centres públics titularitats de la Generalitat i els centres privats que reben concert públic sempre que compleixin unes condicions de concertació, que és tenir alumnes, tenir alumnat i les mateixes condicions d'accés en aquestes places que a les escoles públiques. I si compleixen aquests requisits, també de currículum, els concerts es renoven automàticament. Per tant, el govern no pot anar en contra de la seva pròpia llei. Consellera, perdoni, però el govern òbviament pot canviar la llei, sobretot si té majoria parlamentària. Jo voldria saber si el govern és partidari de renovar el concert dels maristes. El govern no pot canviar la llei perquè el compromís del govern ja està explicitat en el programa de govern, és justament mantenir i desplegar la llei. Per tant, no canviarem una llei que en el nostre programa de govern ve dit que el que farem és mantenir-la i desplegar-la. Sí, però jo diria que el cas dels maristes és posterior al programa de govern de Junts pel Sí. Suposo que el govern s'adapta també a la realitat. Jo li pregunto si el govern és partidari de renovar el concert dels maristes en la situació actual i després del que hem vist als diaris. Jo li contestava la primera pregunta, que m'ha dit, escolti, el govern es planteja canviar la llei per donar compliment a aquesta moció, li dic que no. Respecte als maristes, el govern en això també va ser molt contundent en les declaracions quan va passar i és dir, escolti'm, quan tinguem la resolució judicial aplicarem totes les mesures que estiguin al nostre abast, que poden ser des d'una moció, des d'una sanció, a una amonestació, a la pèrdua del concert, però evidentment hi ha d'haver un posicionament judicial que ens obligui a fer això, perquè si no, si compleixen aquests requisits no ho podem fer, per tant hem d'esperar aquesta resolució judicial, perquè aquí darrere evidentment que estem molt dolguts pel que ha passat
El que passa que hem de tenir en compte que aquí darrere hi ha unes altres famílies que no tenen cap responsabilitat sobre això, sinó al revés, que són víctimes i que han apostat en aquella escola i per tant hem de poder-los mantenir aquella plaça. Sí, perdoni que insisteixi, però es pot imaginar que la sentència judicial pot trigar 5 o 6 anys i suposo que el govern té un criteri sobre si els maristes van amagar o no uns casos de presumpta pederastia. El govern pot tenir la seva opinió, però qui ha de dir si es va amagar o no és el jutge. Nosaltres no tenim elements per determinar que els maristes van amagar la informació. Per tant, quan hi hagi la sentència judicial actuarem amb tota contundència, amb totes les mesures que ens permeti la llei. En primer lloc per la portaveu, si ara que gairebé ens veiem abocats a unes noves eleccions, creu que tot aquest temps de falta de govern o de govern en funcions del Partit Popular si ha estat favorable al procés o si pel contrari l'ha perjudicat, i aquest buit de poder, en quina manera ha afectat el procés? I per la consellera d'Educació, ara que les polítiques de formació que depenien del Departament de Treball formaran part del mateix cos, de la mateixa estructura, abans a la formació professional hi havia moltes pràctiques d'empresa que no eren remunerades, eren sempre gratuïtes. Ara, com tindran una altra estructura, es contempla que hi hagi pràctiques remunerades com en uns altres països? De fet, el que fa aquesta... Perdó. De fet, el que fa justament aquesta llei és integrar aquests dos sistemes i en això estem començant i per tant les polítiques que fa el SOC seguiran duent-se a terme per part del Servei d'Ocupació i les del Departament d'Ensenyament des del Departament d'Ensenyament i anirem avançant cap a aquesta integració plena que el que farà és coordinar-les, orientar-les, donar les mateixes respostes des dels dos sistemes més coordinadament i sobretot també oferir formació en aquells sectors estratègics que la Comissió Rectora determini que són una aposta de futur, és a dir, en tots aquells sectors emergents on hi hagi possibilitat de tenir feina, el que hem de fer en aquests moments és començar a formar la nostra gent, perquè si no, quan aquests sectors s'implementin no tindrem la gent formada i per tant haurà de venir gent de fora. Aquesta integració d'aquests subsistemes permetrà donar aquesta coordinació i aquest treball conjunt per donar respostes en aquest sentit. Pel que fa a les pràctiques a les empreses, vostè sap que és un element important per també conèixer la dinàmica empresarial als nostres alumnes. Un de l'element més valorat aquests anys ha sigut tota l'aposta per la formació professional dual i aquí el que hem de remarcar és que l'element més positiu, a part de l'avaluació positiva dels alumnes, és sobretot que la integració o la inserció d'aquests alumnes a les mateixes empreses on han treballat és d'un 59%, per tant té una sortida molt positiva tot el que és l'FP dual. Es pot plantejar la pràctica remunerades, el que sí que estem fent és sobretot potenciar l'FP dual perquè és un concepte més enllà de la remuneració no, sinó que a part de la formació que aquell alumne fins ara rebia en el centre educatiu, ara el rep en el centre de treball. Per tant, també és el centre de treball el que es converteix, diguem-ho així, en docent i el que es converteix també en avaluació d'aquell aprenentatge i això genera una riquesa molt gran per l'alumne. Em preguntava en relació al govern espanyol en funcions i la relació amb el procés. Jo el que li diria és que el fet que hagi estat aquests mesos en funcions el que ha implicat és que no hagi estat favorable als interessos de les persones.
M'estic referint concretament a que el govern ha estat absolutament desaparegut, per exemple, a l'hora de definir una política d'acollida a les persones refugiades i ha continuat incomplint bona part de les seves responsabilitats, per exemple, en relació a les entitats del tercer sector social, o ha continuat posant traves a totes aquelles iniciatives que ha adoptat el govern i el Parlament de Catalunya per afavorir la lluita contra la pobresa energètica, per exemple, i ha continuat negant-se al diàleg pel que fa al procés. Això no és nou. En tot cas, el fet d'estar en funcions, el govern del Partit Popular ho ha aplicat de manera asimètrica, perquè sí que ha pres determinades decisions que podríem qualificar lesives pels interessos dels territoris, com és la imposició del sostre de dèficit, però en canvi s'ha amagat darrere d'aquest concepte d'estar en funcions per no prendre decisions en moltes altres matèries molt sensibles. Sí, jo voldria demanar-li a la portaveu en quin punt ens trobem ara mateix pel que fa a l'elaboració dels pressupostos, si els departaments entenc que ja han passat els seus números a la conselleria, i d'altra banda hi ha alguns grups que ja s'han manifestat favorables a que el Parlament no aturi la seva activitat en cas que es torni a obrir un període electoral a Espanya. No sé quina és la posició del govern en aquest aspecte. Començo per aquesta darrera perquè és molt ràpida. Entenc que aquesta és una decisió que prendrà, que abordarà el propi Parlament, la mesa i els grups parlamentaris, i per tant el govern ara per ara no hi té res a dir. I pel que fa a l'elaboració dels pressupostos, mantenim l'objectiu del calendari que es va fixar, per tant poder entrar als pressupostos pel seu debat i posterior aprovació en el Parlament de Catalunya, perquè això es produeixi abans de l'estiu, per entendre'ns. Per tant, parlem de com a dates orientatives al mes de maig, que es pugui finals de maig entrar als comptes al Parlament de Catalunya perquè la seva aprovació es pugui produir al llarg del mes de juliol. Es continua treballant des del Departament d'Economia amb el pla d'ajust, que com saben és requisit indispensable per accedir al FLA. S'hi està treballant en propostes creuades amb el Ministeri. Saben que aquest mateix dijous també s'ha tornat a convocar el Consejo de Política Fiscal i Financiera per tal de discutir sobre aquest sostre de dèficit que el govern de l'Estat, per cert, en funcions, però adoptant aquestes decisions l'ha relaxat amb unes dècimes, continua sent absolutament insuficient pel govern de la Generalitat, però també per moltes altres comunitats autònomes, i per tant continuarem reclamant i batallant per un sostre de dèficit just que ens permeti una ampliació de despesa que entenem que és del tot necessària. Sí, dues preguntes, si em permet. La CUP va suggerir ahir al vicepresident Junqueras que no cal que vagi a la reunió de dijous amb Santa Maria. El govern s'ha plantejat en algun moment aquesta possibilitat. Què n'espera de la reunió i, en tot cas, quin sentit té a les portes d'un procés electoral i amb un govern, a l'altra banda, desaparegut, com vostè veu? Bé, jo diria que són diferents maneres d'entendre les coses i segurament tan legítima l'una com l'altra, però com a govern entenem que cal ser-hi en aquesta reunió, i més quan, torno a dir, sorgeix de la trobada que van mantenir els dos presidents la setmana passada. És una trobada concretament per abordar tot un seguit de punts, més de 40, no pas tot allò que té a veure amb la relació Catalunya-Espanya, ni allò que té a veure amb la reflexió que el president Puigdemont va fer sobre l'excessiva judicialització de la política, però sí amb aspectes que tenen a veure amb incompliments de lleis, de sentències, de compromisos adquirits pel propi govern de l'Estat i que totes elles tenen impacte i tenen incidència sobre el dia a dia de les persones. Esperem poder-ne parlar i a partir d'aquí valorarem i en traurem conclusions. Ho he dit abans, en som escèptics, com ho érem abans i com ho som sobretot a partir de divendres amb la impugnació de 3 lleis. Més, de 3 lleis més. Sí, dues preguntes, una per la portaveu, una pel conseller d'Ensenyament. Pel que fa a la qüestió de la desobediència, que se li ha preguntat abans,
Vostè ha dit que l'estratègia del govern seguirà sent la de sortejar els conflictes que han sorgit. M'agradaria saber si en algun moment processal d'aquesta legislatura hi cap la possibilitat que el govern, tenint en compte l'actitud que adopta, per exemple, el seu soci parlamentari, que és la CUP, sí que realment expliciti un acte formal, explícit, clar, de manteniment d'una llei o d'una resolució o d'un acord parlamentari que hagi estat impugnant. És a dir, tornar-lo a presentar, si això cap en el relat d'aquesta legislatura, plantejar-s'ho. I per al conseller d'Ensenyament, tornant també a una pregunta anterior respecte a la moció sobre la segregació d'alumnes, m'agradaria saber quina valoració fa del valor del Parlament i de les mocions parlamentàries, atès que si una moció del Parlament, que des d'un punt de vista autonomista i d'autogovern és el centre de la vida política i té la legitimitat de ser la cambra de representació dels ciutadans, no és acatada, no és acceptada o no és executada per part d'un govern, si no perd certa legitimitat el que es va aprovant en un Parlament, si vostè ens diu no ho farem perquè estava en el nostre programa, bé, però el Parlament legítimament, majoritàriament ha pres aquesta decisió. Aquí no hi ha un xoc de legitimitats? De fet, no ho farem perquè no ho permet la nostra llei, és a dir, jo no poso en dubte, evidentment, el que és el Parlament de Catalunya i la seva funció legislativa i d'aprovació de diferents mocions. El problema és que aquesta moció que s'ha aprovat va en contra de la nostra pròpia llei. He parlat de programa electoral, però sobretot el primer que he dit és que això és il·legal. Per tant, si la nostra llei no ho compleix, una llei que ha aprovat el Parlament de Catalunya, el que hem de fer com a govern és desplegar o donar compliment a la llei que ha aprovat el Parlament de Catalunya, que sempre té, evidentment, un rang superior a una moció. El govern té el compromís i alhora l'obligació de tirar endavant el full de ruta i alhora i al mateix temps de gestionar el dia a dia de la ciutadania. I ens trobem amb moltíssims obstacles també en la gestió d'aquest dia a dia, sigui per l'ofec econòmic, sigui per les decisions que pren el govern central que ho dificulten. En tot cas, en tots aquests casos, perquè quan parlem de lleis que són impugnades i que són suspeses o de mesures que són impugnades i suspeses, al darrere hi ha la necessitat de continuar garantint uns determinats drets a les persones. I és en aquest sentit que el govern el que fa és desplegar tots aquells mecanismes que té al seu abast, des de la pròpia normativa o des de, diguem-ne, el diàleg i, per tant, l'acord amb els sectors implicats. Li poso un exemple molt concret que té a veure, per exemple, amb la lluita contra la pobresa energètica. Hem vingut patint impugnacions i suspensions ja de 2 instruments que ha generat aquest govern i el Parlament, el decret de pobresa energètica i la modificació del Codi de Consum. Divendres sabrem si també s'impugna i si s'insta la suspensió de la llei contra la pobresa energètica i els desnonaments, i la setmana passada aquest govern ja va aprovar un acord on es determinen quins són els passos a seguir si això es produeix. Quina serà la dinàmica que seguirà el govern per tal de continuar garantint aquests drets. Es pot parlar de desobediència, cadascú pot fer servir el terme que vulgui, faltaria més, però el govern prefereix parlar del seu compromís amb el full de ruta i amb els drets socials i, per tant, de l'obediència d'aquest full de ruta, de les nostres lleis i dels compromisos que hem contret amb la ciutadania, en l'àmbit que sigui. Sobre la pobresa energètica que es referia ara, després que el Tribunal Constitucional hagi aixecat la suspensió d'alguns articles, no sé si s'accelerarà la posada en marxa del fons o què es pensa fer, tenint en compte que precisament és l'article del fons el que s'ha aixecat. Sí, s'ha aixecat efectivament la suspensió sobre el fons per lluitar contra la pobresa energètica. En canvi, es manté la suspensió sobre un altre tema sensible, que són els mecanismes per impedir l'efectiu tall de subministrament sobre les persones i les famílies vulnerables. No cal dir que hi ha dispositius que continuen perfectament vigents i en marxa, que són els protocols de detecció d'aquestes situacions, el treball que es realitza de manera coordinada amb els ajuntaments, amb el món local, amb els serveis socials bàsics, per tal que es puguin evitar aquests talls de subministrament. I insisteixo, aquesta és una qüestió absolutament cabdal per aquest govern i portem molt de temps treballant. S'està desplegant la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya el juliol de 2015 i tenim preparats tota una sèrie de passos.
la setmana passada el propi president de la Generalitat, quan va comparèixer aquí en roda de premsa, els hi explicava, per si es produeix aquesta impugnació i posterior suspensió. No hi ha cap més pregunta. En castellà n'hi ha alguna? Endavant. Bueno, empezamos si quiere que nos explique un poco el acuerdo de gobierno sobre el fracking, la decisión que han tomado. Sí. Uno de los acuerdos de la reunión del gobierno de hoy es una respuesta a la decisión del Tribunal Constitucional de declarar nula la norma catalana aprobada por el Parlament de Cataluña que prohibía la técnica del fracking, concreto esta técnica de prospección y explotación de hidrocarburos dentro del territorio de Cataluña. El Gobierno ha acordado hoy garantizar que esta técnica no se utilizará de esta manera. Mantenemos el compromiso que se adquirió en el propio Parlament de Cataluña en el año 2014 a partir de la aprobación de una serie de informes de una comisión de estudio que se creó con precisamente esta finalidad y que está en la línea de las conclusiones también aprobadas por otros grupos de trabajo por parte de expertos que no recomiendan en absoluto esta técnica, teniendo en cuenta que los escasos recursos que se pueden obtener no justifican el grave impacto ambiental que producen. Mantenemos diferentes dispositivos y controles desde un punto de vista administrativo y ambiental que favorecen y refuerzan esta decisión de garantizar que no se utilice la técnica del fracking en Cataluña. Sobre la propuesta que ha hecho Compromís esta mañana, si la han estudiado o no y cómo ven un poco el escenario. No hemos podido estudiar la propuesta de Compromís porque la hemos conocido por teletipos y cuando finalizaba la reunión de gobierno y porque rápidamente hemos visto también declaraciones de líderes políticos que no daban demasiada cuerda o demasiada credibilidad a esta propuesta. Entendemos que son los últimos coletazos, los últimos movimientos de las formaciones políticas que no quieren asumir como propio lo que es en realidad y lo que se va a demostrar en realidad que es un fracaso ante la imposibilidad de las formaciones políticas españolas de llegar a un acuerdo y de definir un proyecto político para España. Decía que la cuestión catalana ha tenido mucho peso en toda esta relación. Desde luego, hay esta incapacidad para ponerse de acuerdo, en contraste con lo que sucedió en Cataluña, donde hubo también dificultades, pero finalmente la cultura del pacto y la necesidad de poder poner en marcha una legislatura excepcional y muy importante como lo es esta. Pero sin lugar a dudas que la cuestión catalana está presente en todas las negociaciones, los encuentros y sobre todo los desencuentros entre las formaciones políticas. Por lo tanto, seguro que sin la cuestión catalana candente hubiera sido posible un acuerdo. Sobre la reunión entre los vicepresidentes, si se han planteado o no hacer caso a esta petición que hacía la CUP de no asistencia por parte de Junqueras, si la ven con optimismo. Entendemos que hay diferentes maneras de abordar esta reunión. Para el Govern es una reunión que se producirá porque forma parte del acuerdo al que llegaron los dos presidentes, el presidente Puigdemont y el presidente español en funciones la semana pasada, para abordar todas aquellas cuestiones relacionadas con el día a día. Más de 40 propuestas, más de 40 temas que el presidente Puigdemont puso sobre la mesa y vamos con un escepticismo más que evidente, sobre todo desde el viernes pasado, cuando conocimos la decisión del Gobierno español de impugnar ante el Tribunal Constitucional 3 leyes más aprobadas en el Parlamento de Cataluña, pero creemos necesario que se produzca esta reunión y que el planteamiento del Gobierno de Cataluña en relación a todas estas cuestiones que tienen que ver con problemas cotidianos de las personas, que están ahí porque ha habido incumplimientos flagrantes de leyes, de compromisos, de sentencias y sobre todo una inacción política más que evidente por parte del Gobierno español.
Le quería preguntar también que, sobre la IREF. La IREF ha dicho que ve necesario un recorte de 4.000 millones para poder cumplir el déficit, así que a los 2.000 millones que anunciaba Montoro se tendrían que añadir 2.000 millones más, que según la IREF este esfuerzo lo tendrían que asumir las comunidades autónomas, lo que implicaría nuevos recortes. ¿Qué lectura hacen de esto? ¿Cómo lo afrontan? Bueno, pues que quizás que todo el mundo, incluso la IREF, todo el mundo excepto el ministro Montoro, ve que la imposición del límite de déficit impuesto por el ministro es totalmente arbitrario y totalmente injusto, pero incluso atendiendo a esta propuesta del organismo, de la IREF, entendemos que continúa siendo insuficiente y, por otro lado, una cifra que continúa siendo también arbitraria. Como hemos dicho en muchas ocasiones, el mínimo porcentaje razonable lo sería a partir de un 1,2, es decir, de un tercio. En ningún caso la cifra actual, pero tampoco la que propone o la que está planteando en estos momentos la IREF. Porque la Generalitat, una de las comunidades que tendría que asumir estos recortes sería Cataluña. ¿La Generalitat estaría dispuesta? En ningún caso. Hemos dicho por activa y por pasiva que no va a haber más recortes, Somos conscientes de las dificultades de los servicios básicos que a base de decisiones como esta, que se ha impuesto en los últimos años por parte del Gobierno español, están al límite. I si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí. Moltes gràcies.